Tendrá la palabra el ilustre diputado y síndic del señor Antonio Montiel. ¿Desde así? Sí, mejor. Buen día, gracias, presidente. Muy bien. Nosotros volem anunciar que votarem a favor de la convalidación del decret llei y ho farem per raons tan técnicas como políticas. No vaig a estendre'm en la argumentación que ha donat la vicepresidenta al voltant de la malísima, de la dolentísima regulación que va a hacer el Partido Popular en el paperet, que va a ser famoso en toda la administración local valenciana, ni tampoco en la orden de 2015, que era ya una orden que se feía en un momento fuera de término del mandato. Pero sí que es ser que vaig a recordar que la ley de reforma, la ley 27/2013, va a ser una ley que, si no me engañe, va a ser aprobada a soles en los votos del Partido Popular y del PNV en el Congreso de los Diputados. Va a ser una ley que va a provocar recursos de inconstitucionalidad por conflicto de competencias y que van a signar más de 2.000 municipios. Y vaig a recordar también que aquesta... ¿Ni alguna interferencia, no? De llum. Vale. Y vaig a recordar también que era una ley que efectivamente va a ser contestada desde el món acadèmic, porque era una ley que además ficava en cuestión principios básicos como la autonomía municipal, como el principio de subsidiariedad, etc. Vaig también a decir que además, per raons de fons, per raons políticas, nosotros pensem que el estado del benestar en este país, en España, es va a construir básicamente a partir del esfuerzo de los municipios. Creo que los municipios que van en un momento determinado en la transición permitir la vida, una vida de las ciudades en dignidad, en reformas que eran básicas de clavegueram, de parcs públics, d'equipament escolar, etc. Després van viure un segon moment en quan se van construir els serveis de benestar. Serveis socials basats en la proximitat i en l'esforç impagable de milers de professionals que ara estan sotmesos a un ERE encobert en la reforma que va propiciar el Partit Popular en el 2013. Pensem, per tant, que nosaltres que defensem els principis d'autonomia local, de subsidiarietat i la proximitat i el control democràtic des del lloc més pròxim a on es presta el servei i que també defensem la centralitat de les polítiques per a les persones, no podem fer una altra cosa que votar a favor de la convalidació d'aquest decret llei. Però, de tota manera, sí que vull recordar dues coses. Per una banda, la falsedat de les polítiques proclamades per el Partit Popular ja el senyor Aznar en 2002 i el senyor Gallardón en 2011, quan proclamaren aquella divisa electoral de la segona descentralització que mai se va portar a terme, però també com la reforma local que va presentar el llibre blanc de la reforma local que va presentar el Partit Socialista en el 2005 també es va quedar en aigua en cistella. I per tant, nosaltres reivindiquem que cal afrontar en decisió una reforma bàsica, una reforma en profunditat del règim local, del règim local en l'estat espanyol i del règim local valencià. Pensem que, a més, hem de ser coherents i, com li deia l'altre dia al senyor president, n'hi ha que ficar en valor l'article 201 de la llei 8/2010 de transferències als municipis de creació del Fons Autonòmic de Cooperació Municipal. I, per tant, pensem que cal recolzar l'aparat de l'estat del benestar que es construís des dels municipis valencians. Després podrem parlar del paper de les diputacions, però torno a insistir en que cal ficar en valor els municipis, cal ficar en valor els seus professionals, cal ficar en valor la seva financiació i que per totes aquestes raons votarem a favor de la convalidació. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Montiel. I a continuació, per a fixar posició, tindrà la